Benvinguts i benvingudes al curs virtual d'introducció al Moodle de la URB. L'objectiu principal d'aquest curs és proporcionar-te els coneixements més bàsics per començar a treballar amb el campus virtual de la URB. Per tant, l'objectiu no és solucionar-te tots els dubtes i inquietuds que tinguis sobre aquest, sinó que simplement acompanyar-te en els teus primers passos dintre d'aquest entorn virtual d'ensenyament i aprenentatge. De fet, si vols ampliar els teus coneixements, posem a la teva disposició l'apartat per saber-ne més, on trobaràs informació interessant sobre el campus virtual i altres cursos profit que et poden ser de gran utilitat. Aquesta és l'aula virtual del curs. Com podeu veure, a la capsa de navegació està dividida en 4 mòduls. Cada mòdul conté un llibre amb vídeos curts explicatius, un qüestionari d'autoavaluació i les activitats que nosaltres us proposem. Aquesta és la nostra seqüència, però vosaltres podeu fer servir la que us vagi millor per al vostre aprenentatge. Cal tenir en compte, això sí, que per a la realització de l'activitat de cada mòdul és imprescindible fer primer el qüestionari d'autoavaluació. D'aquesta manera, si heu realitzat molts errors en aquest qüestionari, podeu tornar a revisar els continguts abans de fer l'activitat. Juntament amb l'aula virtual d'aquest curs us apareix un espai de proves amb el vostre nom. Per a què? Per a que pugueu fer les activitats que nosaltres us proposem. Us recomanem que obriu dues finestres al vostre navegador, amb una l'espai del curs i amb una altra l'espai de pràctiques. Així podreu seguir millor les activitats. Com ja deu saber, aquest curs té una durada de 5 hores, repartides en 4 setmanes. Per tant, et proposem que en la mesura del possible realitzis un mòdul per setmana, seguint la planificació del curs que et deixem aquí. Les docents ens comprometem a avaluar les tasques al finalitzar cada setmana, deixant totes les activitats que estan entregades fora de termini al final del curs. El requisit per superar aquest mòdul i, per tant, obtenir el certificat és superar totes les activitats i els qüestionaris d'autoavaluació amb una nota igual o superior al 5. En el cas que us apareguin dubtes sobre el funcionament del campus virtual o del mateix curs, a sota d'aquest vídeo teniu el fòrum de dubtes. Allí és on us heu d'adreçar i us intentarem contestar el més aviat possible. Esperem que gaudiu molt del curs i que us serveixi per incorporar-vos a la nostra universitat. Gràcies per la vostra atenció i us esperem al curs.